Dissabte es tancava l'acord que permetrà el canvi de govern a la Pobla. El conforme en Compromís, Partit Socialista, CUPO i Esquerra Unida. El pacte suma 11 regidors que suposen la majoria del ple i que permetran que Josep Vicent García siga el nou alcalde. Hem arribat a un acord de fer un govern estable per a tota la legislatura. Els quatre grups van estar dins del govern i hem ficat un llistat de propostes per al programa en cada una de les àrees que entenem que són les que té l'Ajuntament a l'hora d'aplicar política i un detall de quins són els objectius mínims i també com se li va estructurar les delegacions de cada regidor, quines atribucions va tindre cada un. És un document que l'han signat tots els regidors. Els quatre partits mantingueren reunions durant la setmana passada per aplegar a un consens. Han elaborat un programa de govern a partir dels programes electorals de totes les forces. Un acord que Josep Vicent García ha dit que es basa en ajudar a les persones, fomentar el treball, la transparència i la participació. I ha posat alguns exemples. En esport, tal vegada, ha acabat el camp de futbol, que n'hi haurà que veure el tema de recursos econòmics. En el tema d'associacionisme, tindré un paper més important en l'acció de les polítiques, vull dir, per exemple, els joves que tinguin més poder de decisió, en els temes de cultura o de festes que tinguin més poder de decisió sobre com se gasta el pressupost. En les qüestions dels veïns, exactament igual. O en urbanisme, fer un pla d'infraestructures que l'han demanat molts anys. En el tema del cadastre, fer la revisió cadastral. En el tema social, dotar de més partida econòmica l'assistència social primària, o sigui, les persones que més pateixen, i en el tema econòmic, dinamitzar l'economia per a crear llocs de treball. Josep Vicent García ha qualificat l'acord com el més beneficiós per al municipi. Ha destacat que cap partit tenia la majoria suficient per governar i que este pacte s'ha fet entre aquells que estan acostumats a entendre's. La interpretació que ha fet tot el món dels resultats de les eleccions ha sigut molt clara. Ha hagut un càstig molt fort al Partit Popular, que en cas que volguera governar, que ho ha intentat, necessitaria també pactar en altres grups, serien també tres. Eixa demonització que sempre ha fet el Partit Popular dels acords, siguin de tres partits o de quatre o de cinc, ella no li tocaria més remei si volguera, o podia governar en minoria. Nosaltres des d'un bon principi ho teníem superclar, que anàvem units i que l'únic que havien de ficar-se és d'acord en quines coses serien prioritàries. Els quatre grups que hem firmat el pacte tenim pràcticament 7.500 vots i entenem que és un volum de recolzament suficient com per anar sense complexes a un govern que tingui estabilitat en el temps. Les persones que en si han signat, així ho han demostrat des del primer moment, sense ningú dubte. L'acord s'ha firmat pels 11 regidors dels quatre partits que posaven de relleu la voluntat de transparència publicant-lo en les diferents xarxes socials. El nou govern prendrà possessió este dissabte i manifesta les seues ganes de posar-se a treballar i canviar el municipi. Falta la vostra? Anàvem a...